Benvinguts i benvingudes a la Casa Sonora de la Gent TMB. Hola, benvingudes i benvinguts a la Casa Sonora de la Gent TMB, la plataforma d'informació dels treballadors i treballadores de transports metropolitans de Barcelona. Tornem a ser aquí, en aquest espai, per parlar sobre aspectes rellevants que afecten a tota la plantilla de TMB i que ens permeten conèixer amb més profunditat una mica més la nostra companyia. Comencem. A aquest nou episodi del podcast tractarem un tema interessant, un tema d'aquests que val la pena conèixer i sobretot perquè té incidència en totes les persones que formem part de TMB. Parlarem de la gestió de residus. Per això, avui, dona veu a la Casa Sonora Carolina Cerezuela, tècnica especialista de gestió ambiental de TMB, una persona que porta molts anys dedicant-se a la gestió ambiental a l'àmbit empresarial i que, a més, tenim la sort de tenir amb nosaltres. Així que benvinguda, Carolina, al podcast. Moltes gràcies. Què tal, com estàs? Perfecte, encantada d'estar amb vosaltres. Molt emocionada. Doncs bé, és un plaer tenir-te aquí, però primer de tot, perquè posar-nos en situació, qui és Carolina Cerezuela? Jo he fet un avançament, però explica'ns una miqueta. Mira, la Carolina Cerezuela és una persona que sempre ha estat molt conscienciada amb el medi ambient i que va decidir estudiar ciències ambientals. I després d'estudiar Ciències Ambientals vaig pensar, mira, m'agradaria dedicar-me a la gestió ambiental dintre de l'empresa. Llavors, em vaig especialitzar i després he estat al voltant d'uns 15 anys treballant, assessorant empreses de diferents àmbits en temes de medi ambient. I ja després, al 2009, vaig entrar aquí, a Medi Ambient, com tu has dit, dintre de la unitat de gestió ambiental. Doncs, des del 2019, que formes part de l'àrea de gestió ambiental, per tots aquells companys i companyes que ara mateix ens estan veient i ens estan escoltant, explica'ns una miqueta quina és la tasca que realitzeu, quines tasques realitzeu al vostre departament. Clar. Mira, la unitat de gestió ambiental està dintre del que seria el servei de qualitat i gestió ambiental. Dintre d'aquest servei intentem garantir una mica la qualitat del nostre servei, però minimitzant els impactes sobre el medi ambient. Ja dintre del que seria la meva unitat de gestió ambiental portem diferents temes. Per exemple, la implantació i millora del sistema de gestió ambiental a metro i a bus, la prevenció i gestió de residus, la gestió de l'aigua, temes d'incorporació de criteris ambientals a les compres, tramitació de permisos relacionats amb el medi ambient, etc. Molts temes, la veritat. Sí, sí. Som uns quants tècnics i jo dintre de la unitat el que faig sobretot és la implantació i millora del sistema de gestió ambiental a metro, assessorant els temes de medi ambient de la vessant de sostenibilitat i l'avaluació dels requisits legals ambientals de la casa. Doncs avui tractarem a més un tema dels que has mencionat, la gestió de residus. Però comencem pel principi. Què entenem per residu? Perquè entenc que també hi ha de diverses tipologies. Explica'ns una mica. Doncs mira, al final un residu és qualsevol material o producte o una part d'aquest material o producte del que volem desprendre'ns. En el moment en què ens volem desprendre d'alguna cosa, allò es converteix en un residu. I quan parles de quines tipologies hi ha, clar, podem classificar-los de diferents maneres, però, per exemple, podríem classificar-los pel seu origen. Llavors tindríem residus industrials, residus comercials, residus domèstics de les llars de les persones, residus municipals, etc. Clar, nosaltres, a TMB, si partim de la base que som un servei de transport, els nostres residus es classificarien com a comercials. Però, per exemple, aquells que generem a les oficines són assimilables als municipals. Clar. Després, una altra manera de classificar els residus seria per la seva perillositat. Per una banda, hi ha aquells residus que no presenten cap risc, cap perillositat, i per altra banda, tindríem els residus perillosos que presenten alguna característica que els fa perillosos, o pel medi ambient o per les persones, podria ser, que són inflamables o que són tòxics pel medi ambient, etc. I si ens entrem a casa nostra, quins són els residus que generem principalment en les operacions diàries a TMB? Sí, clar, al final els residus que nosaltres generem són els que es deriven de les nostres activitats. Llavors, els residus principals que generem
serien els derivats de les activitats de manteniment de la nostra flota i de la nostra infraestructura. Són, per exemple, doncs, els que es generen als tallers. Quins són? Doncs ja de moltes menes, no? Vehicles fora d'ús, metalls, bateries, olis bruts, etc. I després està la vessant d'aquells residus que es generen més a oficines o menjadors, no? Que serien, com hem dit abans, no? Més assimilables als municipals. Pues envasos, paper, cartró, piles, tòners, etc. I de tots aquests que estàs comentant, quins són els residus que més generem? Amb quina quantitat? Sí. Mira, a TMB es generen al voltant de 4.500 tones de residus per any. I d'aquests, si parlem en termes de pes, diríem que els que són més importants són els vehicles fora d'ús, és a dir, aquests Clar. Vehicles que utilitzem, que al final arriben al final de la seva vida útil i els hem de gestionar com un residu. També el carril de metro, clar, pesa molt, evidentment, i els metalls. Però altres residus que es generen als tallers, no? Pues, com hem dit abans, olis, bateries, etc. I un que, per exemple, jo crec que la gent no se n'adona de la seva importància sí. són les aigües contaminades amb grafitis. Oh, curiós. Sí, perquè, clar, de la neteja de tots els vehicles que al final tenen grafiti, es generen al voltant de 125.000 quilos anys, que, a més, pues és un preu bastant alt, no? Clar. Són al voltant de 70.000 euros. Sí, és molt. És molt, és molt. Sí. I bueno, pues a les oficines també una mica el que hem dit abans, eh? Paper i cartró, petits aparells elèctrics i electrònics, piles, envasos, etc. Del total de residus que generem, un 40-45% són perillosos. I amb tots aquests residus, quin és el procediment a TMB per gestionar-ho? Uh-huh. Vale. Nosaltres tenim implantat ja des de fa molt temps la recollida selectiva als nostres centres, no? Aquest és el primer pas. I després disposem d'un contracte per a la gestió integral dels residus. Aquest contracte té diferents parts, no? Però així les més importants serien que dintre dels tallers hi ha una persona que es diu l'encarregat del punt verd, que és una persona que coordina tota la gestió dels residus dels tallers. Després, el contracte també contempla el trasllat d'aquests residus des de les nostres instal·lacions fins a un gestor de residus i el tractament que li dona aquest gestor, no? Pues per al final poder valoritzar-lo o eliminar-lo, etc. I per últim també és important que dintre d'aquest contracte es fa tota la gestió documental dels residus per llei, no? Tu has de tenir una sèrie de documents que demostren que tu has gestionat els teus residus correctament. Llavors, bueno, és també una part molt important, aquesta de la paperassa, no? Clar, aquí anava a parar, no? El tema de la paperassa, entenc que també hi ha guies o procediments establerts per seguir en tot el tema de la gestió de residus. Aquí a TMB, sí, i tant. Mira, tenim per una banda el procediment de gestió de residus, que ens indica com hem de gestionar i com es fa, no? Tota la gestió de residus de les diferents activitats que es desenvolupen a la casa. I, per altra banda, des de la unitat de gestió ambiental hem elaborat algunes guies ja de temes més concrets, no? Per exemple, una que és interessant és una en la que apareixen tots els residus que generem a la casa, com es classifiquen i identifiquen, quins perills tenen, com s'han d'emmagatzemar, si hi ha un vessament o algun tipus d'incidència, com els hem de manipular, etc. I ara que comentàvem doncs tot això, sí? És un aspecte interessant, jo crec, de tot aquest tema, és què passa després, no? aquesta segona vida. Un cop surten de TMB, què passa amb aquests residus? Doncs mira, del total de residus que es generen a TMB, al voltant d'un 80 o un 85% es valoritzen. Què vol dir això, no? Exacte. Vol dir que, tot i ser residus, s'aprofita una mica els recursos que contenen, no? Que se'ls pot fer una sèrie d'operacions que permetran aprofitar els recursos que contenen aquests residus. I el 20% restant és de destinar a eliminació, que es diu, no? Que és, bueno, un tractament correcte per a aquells residus, però en el qual no s'aprofiten els seus recursos. Seria, per exemple, portar-los a un abocador. Llavors, evidentment, és millor la valorització des del punt de vista ambiental. Nosaltres, des de la unitat, el que intentem sempre és prioritzar aquestes opcions de valorització que es poden fer sobre els residus davant de les d'eliminació. Clar.
Si tinc entès, a tema ventre, un 80 i 85% és la xifra, no? Sí, la xifra de valorització, exacte. Que és una xifra doncs, realment bona, molt sí, interessant. Sí, molt alta. I de quina manera, ara que parlàvem, es valoritza un residu? No sé si hi ha casos concrets o exemples que ens puguis explicar. Vale, clar. Sí, evidentment, la valorització dels residus depèn de quins residus estem parlant, no? Llavors, per exemple, els residus de greix de maquinària es poden utilitzar com a combustible per a la incineració d'altres residus. O els residus de pintures i dissolvents, doncs els hi pot fer un tractament per tal de recuperar aquest, aquest dissolvent que contenen. El cartró i el paper, bueno, això també passa, no?, amb el que generem a casa, es pot tornar a fer pasta de paper per fabricar productes reciclats. Altres residus que es valoritzen molt bé són el vidre i el metall, perquè es tornen a fondre i pots tornar a fabricar productes d'aquests materials amb ells. O, per exemple, els residus plàstics, que estan nets, es poden transformar en granja reciclada, que després, si es barreja amb granja verge, pot tornar a fabricar, a produir productes de plàstic. Per anar acabant, Carolina, anem a treure una mica de pit, parlem d'èxits. Sí. Quins èxits hi ha hagut a TMB durant tot aquest temps fins ara en el tema de la gestió de residus? Doncs mira, jo diria que el major èxit dintre de TMB a la gestió, de la gestió de residus és la implantació dels punts verds als tallers. Un punt verd, al final, és un magatzem de residus, un magatzem temporal de residus en el que nosaltres fem acopi dels nostres residus. Què passava abans de que existís aquest magatzem? Bueno, cadascuna de les unitats que hi havia un centre anàvem demanant per cadascun dels contenidors que s'anaven omplint una retirada. No? Llavors això feia una logística molt més difícil i un control també més, amb més dificultat. No? Amb aquest punt verd de residus, el que fem és acumulem allà temporalment els residus que generen les diferents unitats i després es fa una retirada conjunta. Llavors, és més fàcil controlar residus, els temps d'emmagatzematge, la documentació que es genera, logísticament també és molt millor i ha suposat també un estalvi econòmic, evidentment. Això de tots els temps, no diguéssim. I ara el que estem treballant és en la digitalització de la gestió dels residus, perquè podem tenir dintre d'una plataforma com seguir els nostres residus des de que es genera fins a que el gestor els hi dona el tractament. Fer tot el seguiment. Autoritzat, exacte. També tota aquella documentació que parlàvem que per llei havíem de fer estarà dintre d'aquest sistema i eliminarem totalment el paper, que també ens interessa. Oh, i tant. Finalment, el tema de gestionar residus ens ha quedat clar que és una qüestió de tots i totes. Jo crec que tots nosaltres hem d'aportar i de donar la nostra part. Quins consells donaries als companys i a les companyes que ens estan veient o que ens estan escoltant ara mateix per minimitzar tot el tema dels residus i del seu impacte? Doncs mira, podem parlar, sí, de manera que després és més fàcil de recordar, de les 5 R's. Fa uns anys es parlava de les 3 R's, però després es van incorporar nous conceptes. No? Quines serien? Pues seria la de reduir, reparar, recuperar, reutilitzar i reciclar. En aquest ordre, no? El millor residu és el que no es genera, no? Per tant, reduir. Com podem fer-ho? Pues, per exemple, no comprant productes d'un sol ús, intentant que quan comprem productes tinguin el mínim d'embalatge, etc. Després, quan ja tenim un material o un producte que no funciona, bueno, hauríem d'intentar reparar-lo o recuperar-lo, no? Perquè servís durant més temps, o fins i tot reutilitzar-lo per donar-li una segona vida. No? I ja al final tindríem el reciclatge, que evidentment, si ja hem generat el residu, el millor que podem fer és intentar classificar-lo i segregar-lo correctament per tal que després es pugui reciclar el millor que es pugui, aprofitar tots els recursos que conté, etc. I ara també suposo que la gent haurà sentit a parlar de l'economia circular. Sí, s'acorda. L'economia circular és un canvi del concepte de producció. Diguéssim, abans parlàvem d'una producció lineal, no? Una matèria primera que es transformava en un producte i aquest producte, quan jo no el volíem o no funcionava, el llançàvem. Clar, ara es vol passar a un model circular, en què en comptes de que aquest producte que no funciona es converteixi en un residu,
es converteixi en un recurs que torni a entrar dintre del cercle. Llavors, ara mateix, tot el que són les polítiques van encaminades cap a aquesta banda. Doncs, sincerament, Carolina, crec que no hi ha millor manera d'acabar amb aquesta recopilació de consells per tots els companys i companyes. I ara ja jo crec que és part nostra d'incloure'ls, no?, en el nostre dia a dia, d'agafar-los, de fer-los nostres. Així que moltes gràcies per haver-te passat per la Casa Sonora de Gent Amb AB. Moltes gràcies. Per haver-nos explicat tota la tasca que feu, que també és molt important, i sobretot perquè quedi clar també d'aquesta feina, d'aquest treball que feu, que es fa a TMB a nivell de sostenibilitat i de medi ambient, que és molt important. Així que moltes gràcies, Carolina. I bé, ara a tothom, a la gent TMB que ens heu estat seguint, que ens veieu a través de les nostres xarxes socials, que ens escolteu també, gràcies per també ser-hi aquí, ha estat un plaer, i ens veurem en el proper episodi aquí parlant de molts altres aspectes i de molts temes de la nostra casa, de TMB. Adeu, fins aviat.